I després vindria la primera de les 3 rutes literàries, que engegaríem el dissabte 24 de 10 a 1 del migdia, i aleshores ens trobaríem a 3:15 del matí a l'estació de busos per anar cap a la Selva del Camp, visitant una sèrie d'indrets relacionats amb Joan Puig i Ferrater, i al mateix lloc in situ llegiríem fragments. Això ho faríem acompanyat de col·laboracions des de Xiquets de Reus, Bravium, Bastoners, o sigui que seria bastant lluït l'acte. Aleshores tornaríem cap a Reus i acabaríem sobre la 1. En cas que quedés gent en llista d'espera, la mateixa ruta es repeteix el dissabte següent, de manera que donem opció gairebé a 100 persones. Sí, perquè com que són activitats gratuïtes totes, doncs aleshores nosaltres hem pensat de disposar d'un autobús, no? Esclar que algú ja m'ha dit, escolta, si vinc pels meus mitjans en cotxe a la selva, doncs no hi hauria cap problema. Aquestes rutes literàries, la del 24, i si hi hagués gent que queda en llista d'espera la del 1 de desembre, doncs s'ha pensat que, ja que la festa institucional del 14 de desembre té com a figura literària de la zona nostra Gabriel Ferrater, en el cas d'aquestes rutes literàries hem volgut homenatjar Joan Puig i Ferrater per la seva vinculació amb la nostra comarca, perquè va néixer a la Selva del Camp i amb Reus. És una ruta que, tal com has dit tu, pensem que serà molt interessant perquè no només són les lectures, que evidentment el pes fort cau en les lectures de Camins de França, però, com deies, per exemple, ens hem fixat en uns moments de la infantesa, joventut de Puig i Ferrater, i explica que quan a l'hora del pati feien castells, i perquè havien aquell any a la Festa Major de la Selva del Camp i havien anat els xiquets de Valls, doncs per això demanem la col·laboració de Xiquets de Reus, i en aquell moment que es llegeixi aquesta lectura que fa referència en aquest moment, doncs els Xiquets de Reus intentaran fer la Torre de 4, que és el que assajaven els nois del col·legi on anava Puig i Ferrater. Per tant, les institucions que hi ha aquí al darrere o bé faran ells mateixos fragments de lectura o representaran, per dir-ho d'alguna manera, alguna cosa més plàstica vinculada amb aquestes lectures. Aquestes mateixes rutes que us explicava ella, de retorn de la Selva del Camp, passarem també per l'Institut Salvador Vilaseca, que com sabeu està molt relacionat amb l'autor, i aprofitarem per visitar una sèrie d'indrets, com els ocells dissecats, de què parla les lectures, o una sèrie de motius que surten a les lectures de l'Institut, i que l'Institut Salvador Vilaseca també li agraïm la col·laboració.